Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Possible cas de contaminació del riu Serpis arran de l'incendi de Potries. Gandia adjudica el local que es convertirà en futur museu de la Setmana Santa. L'incendi de la fàbrica Citrosol del dijous passat continua tenint conseqüències. Lluís avançaven divendres, l'aigua que s'havia utilitzat per apagar l'incendi estava filtrant-se al riu Serpis i a la séquia comuna de Gandia Oliva, junt a productes químics de la planta. En aquest moment es va tractar de contindre amb sorra, però sembla que la filtració sí havia arribat a contaminar el riu. O això és la sospita que es té després d'aparèixer este cap de setmana diversos peixos morts, entre ells l'anguila, en perill d'extinció. El mateix divendres es va extraure una mostra de l'aigua i avui començarà a analitzar-se en el laboratori, però mentre arriben els resultats, des de l'Ajuntament de Potries han recomanat a la població no acostar-se al riu ni, per descomptat, fer ús de la seva aigua. S'està treballant conjuntament amb la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, la Conselleria de Medi Ambient i el Seprona. De moment es desconeix fins a on ha arribat aquesta aigua contaminada, encara que ha aparegut fauna morta en l'aigua del riu a l'altura de les poblacions de Potries, Beniflà o Beniarxó, uns 5 quilòmetres de distància. Des del consistori de Potries se sol·licitava en un primer moment que s'obrira el pantà de Beniarrés per a diluir aquesta concentració i que es netejara la zona afectada, unes mesures que es necessiten amb celeritat. Una denúncia a la qual s'afegeix el centre excursionista La Madrilla de Potries, que assegura que es tracta d'una situació molt greu, ja que podria afectar l'aqüífer, i denuncien la passivitat de les administracions implicades. El futur museu de la Setmana Santa de Gandia està ja més a prop de convertir-se en una realitat. Finalment, només s'ha presentat un únic local per a fer-se amb l'adjudicació del concurs públic que preveia la compra d'un espai per part de l'Ajuntament de Gandia i que ha estat l'antic lavadero de Rodríguez de Alfaro, en el carrer Sant Rafael, que ja es va utilitzar en l'última edició de la Setmana Santa per acollir com a depòsit a les imatges de les diferents germandats. A més d'albergar aquestes imatges religioses i les seues andes, el futur museu de la Setmana Santa de Gandia disposarà d'un espai que reunirà les condicions necessàries per acollir exposicions de diferent calat. No obstant això, el més important ara és realitzar unes primeres obres que permeten fer més gran l'accés a la part d'emmagatzematge, ja que existeixen grups escultòrics que no caben en l'actualitat per l'entrada existent. D'esta forma, esta primera modificació es realitzarà a l'entrada que es troba ja al carrer Ferrocarril del Coll. Emili Ripoll, president de la Junta de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, ha reconegut que este és un any de transició respecte al nou museu de la Setmana Santa i que confia que les primeres obres puguen dur-se a terme abans que arriben les celebracions, però que de totes formes es mantindrà l'antic local d'Abat Solà al servei de les germandats, per al que faça falta. La idea és que l'actual local museu d'Abat Solà tinga altres usos, que s'hauran de decidir en un futur. Gandia durà a terme una campanya per a reforçar la proximitat de la seva policia local. L'objectiu d'esta iniciativa és mostrar una part molt important de l'activitat diària que realitzen els agents, a través d'una sèrie de vídeos que recullen serveis humanitaris i assistencials que es duen a terme habitualment. La titular de Seguretat Ciutadana de Gandia, Lídia Morán, ha indicat que s'habilita un servei policial més especialitzat i preparat. Entre aquestes iniciatives es preveu l'aplicació de la unitat de proximitat a més de 8 membres, que s'encarregaran de cobrir els torns de la vesprada en les diferents barriades de la ciutat. A més, s'afavoreix la especialització dels agents en qüestions com el benestar animal o el medi ambient. Pel que fa al comissari principal en cap de la policia local, José Martínez Espasa, ha explicat el contingut dels vídeos que es publicaran en les xarxes socials de la policia i que s'han basat en situacions reals i quotidianes que afronten els agents. Tal com ha descrit el comissari, en la primera part d'estos vídeos es recull la visió negativa que resumís amb la frase «encara que pugues arribar a pensar que som més dolents», per a posteriorment reflectir la part positiva de les intervencions dels agents.
Els dies 8, 9 i 10 de novembre es desenvoluparà en les instal·lacions de l'Urbalà Gandia, al carrer Fundació Vicent Ferrer 6, un esdeveniment en el qual es reuniran les solucions tecnològiques més innovadores per a contribuir a la modernització i digitalització del teixit comercial de la ciutat. La cita es denomina Demolab, la botiga del futur, que tracta de presentar la unió del comerç i la tecnologia des d'una visió de desenvolupament. Els visitants podran tenir una experiència propera amb aquelles solucions tecnològiques que més s'adapten als seus models de negoci. Esta trobada comptarà amb una programació que complementarà l'oferta tecnològica, amb tallers, xerrades i trobades, que permetran establir ponts entre l'oferta i la demanda d'innovació, al mateix temps que servirà d'aparador dels casos d'èxit de l'entorn, com ha explicat la regidora de Comerç de Gandia, Elena Moncho. L'objectiu pues, contribuir a la modernització i a la digitalització tant del teixit empresarial com comarcal local que tenim així en la nostra ciutat. Però a part de ser un mostrador on es podran veure totes aquestes tecnologies, anem a complementar-ho en ponències que es faran, en tallers i trobades també entre empreses que ja estan utilitzant aquestes millores per mostrar al nostre comerç i a les nostres empreses el seu funcionament i com realment els resultats que, tan positius que estan obtenint d'ells. Demolab està dirigit de manera especial als comerciants i entitats empresarials, tant locals com comarcals. També estan cridats a participar consultores i agents tecnològics, així com estudiants. Totes aquestes actuacions són finançades per la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball i per l'Ajuntament de Gandia, com ha indicat Paula Fallos, coordinadora de Desenvolupament Local Smart City i Oficina de Projectes de la Unió Europea a Gandia. El dia 9 i el dia 10 ja són xerrades i ponències i conferències motivacionals, tan dirigides a comerços locals com a estudiants per a parlar de les noves tendències, de la tecnologia i el seu impacte en el comerç, per a parlar de hàbits de consum, etc. I podem destacar les participacions de ponents tan prestigiosos com Marcos Álvarez, que és tendiòleg, economista, ell se denomina tiendòleg, no comerciant. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El club de futbol Gandia aconseguí una nova victòria, la tercera consecutiva en els últims tres partits, en este cas, front al club Deportivo Soneja a domicili en el camp municipal de l'Arco, en un encontre on els de Sergio Campos guanyaven per la mínima. 0-1 guanyava el conjunt blanquiblau en un partit molt igualat, on els dos podrien haver-se emportat la victòria sense ningú tipus de problema i on possiblement l'empat era el resultat més just per als dos equips que s'enfrontaven en esta octava jornada del grup 6è de la tercera ref. Finalment, i després d'un encontre on els dos tenien diferents opcions i diferents oportunitats en les àrees rivals, era Alberto Escudero en el minut 72 que després d'una internada per la banda esquerra atacava el conjunt blanquiblau i després de varios rebutjos era Alberto Escudero el que s'emportava el gat a l'aigua i anotava eixe gol que li donava la victòria per la mínima al club de futbol Gandia. Tres victòries, pues, per a oblidar-se del mal inici, oblidar-se de no haver tingut pretemporada, oblidar-se dels problemes extraesportius i començant ja, per què no, a somiar i a pensar en pujar a poc en la taula classificatòria. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.